més bones que aquella que tinc jo de carrasca, més bona que les castanyes, més dolça. Era boníssima. Sí, aquestes també són molt Boníssima, bones. Més que les castanyes no m'atrevisc a dir, però... Pues jo, potser és que llavors com he vist més les trobàvem tan bones. Sí, això també. I això també pot ser. Això també. Allò, quan se venen a ficar així una mica... Pansidetes. Sí. M'encanta. Els primers records, nosaltres no teníem el mas, tot el voltant del mas està en unes carrasques enormes i el que jo recordo que era molt menuda, que me donaven un cistellet o un cabasset o una cosa abans de soltar les ovelles, perquè tota la vida hi ha hagut ramat allí, i abans que sortiguessin les ovelles havíem de replegar les abellotes, perquè l'abellota cau quan està madura, cau. Jo no la vaig veure collir mai. I a replegar-les, perquè si no les ovelles feien totes de cara a la carrasca dolça. La primera feina que recordo jo així de petita. Una volta en començava a caure, agarràvem una canya i cops de canya com si peguessis a una melé i llavors encara les plegàvem. I doncs mira, també les fèiem rostidetes, la majoria per als tocinos, perquè clar, llavors tothom criava tocinos a casa. La majoria eren per al tocino. Jo sempre me les havia menjat crues, però allà teníem un foc de llenya i allà coíem menjar per als gossos, per a les gallines, per als tocinos, quan els tenies, que la temporada que tenies el tocino, i ho aprofitàvem per als animals i per a nosaltres, per a menjar-nos-les. Les fèiem com les castanyes, un tallet, escarbàvem al foc, les ficàvem damunt de la planxa, que tenia planxa d'aquelles, era un foc gran, en terra, i llavors les posàvem allí. Les cobríem de cendra, només cendra, i llavors damunt unes palades de caliu. I mentre dinàvem, pues allò anava coent. I quan acabàvem de dinar, allò era un postre. I eren boníssimes. Se quedaven així cuitetes de dins i eren dolcíssimes. Fèiem un gabinetet així en la punta, li fèiem un tallet i llavors ficades allí al foc. I si no, plum! Si n'hi havia una de mal tallada, explotava que la cendra escampada. Jo i ma pobres, com que només me tenien a mi de neteta, diguéssim, ne tenien més, però eren més grans i vivien fora. Vos has de pensar que portaven un tràfic de torrar amb abellotes per a que me les mengessa i jo, pues, mira, encantada de la vida. L'única que és bona és esta. És una... no sé si és una coincidència o algú la va plantar allí o va sortir sola, això sí que no sé, perquè sempre l'he vista grossa i eren jo. No n'hi ha moltes. Són... A cada mas n'hi solia haver, no sé per què, però suposo que deu ser voltant dels masos. Així, al pinar, no en trobaràs. Del gust, doncs la que és bona te deixa un sabor de boca, com quan te menges una castanya, no? Només conec aquella de carrasca, no l'he menjat mai més de cap carrasca més. Hi havia coscolls per allí, clapes, que també tot fa abellotes i els animals s'ho mengen tot. Cabres, ovelles, tocinos, s'ho mengen tot. Però les persones no els poden menjar aquelles. Però la carrasca que és bona de veritat, t'ho juro.
La intenció és fer bioeconomia forestal. Què vol dir això? És treure'n profit dels boscos, a part de la fusta, d'altres elements naturals o de les plantes. Uns són la bellota, la gla, que en diem nosaltres allà dalt. Ens hem dedicat aquests últims anys a prospectar, a buscar alzines que facin aglans dolces i a través del boca a boca, a través d'un amic comú, doncs ens va arribar que aquí a Horta hi havia una alzina dolça, ens van enviar unes coordenades i vam venir aquí a buscar-la i la vam trobar i realment és una alzina que fa aglans molt bones. S'ha buscat tradició, s'ha buscat veure què se'n feia. Sí que hi ha molt animal pel mig i poc consum humà, però a altres països i altres punts del món sí que s'utilitza encara ara. Hi ha a Corea que en fan una gelatina, per exemple, i és un producte molt vengut. Pel que sigui, no sé si és perquè està una mica més aïllada o perquè el territori no ha patit una transformació tan gran a nivell urbanístic, però aquesta tradició que abans estava molt extesa i ara s'ha perdut a la majoria de llocs de consumir aglans, de menjar aglans les persones, doncs aquí a Horta s'ha mantingut una mica més. La gla s'ha anat carregant de connotacions culturals negatives, de menjar d'animals, de salvatges, d'èpoques de carestia o de guerra. I llavors hi ha aquesta idea de que és un menjar, és un fruit silvestre de poca qualitat, quan en realitat n'hi ha d'aglans que són boníssimes. I que la introducció de la gla en aquest cas sigui a poc a poc, perquè el gust es vagi acostumant. Ara costa. La majoria de persones quan prenen una gla diuen això no es pot menjar, però al segon hi agrada. A l'hora de seleccionar varietats, busquem el gust, que sigui bo, que sigui agradable, que sigui un arbre productiu i també que s'empelti bé, perquè l'empelt d'alzina, la reproducció clonal, és complicat. Una característica de la gla, sobretot comparant amb altres espècies forestals, és que la diversitat morfològica i també de composició de les llavors d'alzines és molt gran. Hi ha molta diversitat. Tenim aglans que potser fan 1 centímetre, 1 centímetre i mig, molt petites, i hi ha aglans que poden arribar a fer 5 centímetres. I a nivell de composició, el que dèiem també, hi ha aglans molt amargues i aglans molt dolces. Sobretot abans de l'aparició de l'agricultura, la gla era un recurs alimentari molt important per les poblacions, per les societats humanes. I nosaltres també fèiem de depredadors i de dispersadors, i dispersàvem les aglans dels peus que ens interessaven més. I per tant creiem que l'alzina d'aglans dolces és un arbre que anomenem semidomesticat o un procés de domesticació. Té el potencial de ser l'aliment bàsic, és a dir, de ser la font d'hidrats de carboni, que en té molt, el que en la nostra societat i en la majoria de societats és el paper que juguen els cereals. La gla té el potencial de fer aquest paper. I a més, té àcids grassos insaturats, que són els olis bons de l'oliva i de l'alvocat, més minerals, proteïna no gaire, però a nivell de perfil nutricional és més interessant fins i tot que els cereals. El projecte Plantes Oblidades s'ha basat en 2 finalitats o 2 objectius. Un, la sostenibilitat forestal, i l'altre és treure'n productes amb la gla que puguin ser menjables. Aquest aglat torrat hi ha unes qualitats gustatives que comencem a fer-ne diferents productes. Magdalenes, s'ha provat algun flam, alguna llaminadura. Un dels més atractius que hi ha hagut és, per exemple, la magdalena integral de gla. I la gla, el que fa aquí, potser no es troba, els que n'hem provat molts, li falta gust, però en canvi és una magdalena molt, molt melosa, gràcies a la gla. I les aglans dolces són les que produeixen només uns pocs individus d'alzina carrasca,
podríem dir mutants, potser, doncs que fan unes aglans amb continguts molt baixos de tanins, que és el que dona l'amargor i l'astringència, i que es poden menjar directament com castanyes o ametlles o qualsevol altre fruit sec. Sobretot d'Andalusia i d'Extremadura, on hi ha moltes aglans dolces, i d'aquí a Catalunya les dues úniques que hem acabat seleccionant són d'Horta de Sant Joan. L'alzina és molt interessant perquè és un arbre del territori, és un arbre molt adaptat, amb poca necessitat hídrica, amb zero requeriments de productes fitosanitaris, i a més doncs, que aporta tots uns serveis ecosistèmics molt interessants. I sobretot veiem que té un gran potencial i que és un canvi de paradigma el fet que el pa, que avui en dia és del cereal, per tant d'un cultiu anual que té un balanç energètic negatiu, és a dir, s'ha de posar molta energia en forma de combustibles fòssils, en forma de químics, en forma de gran maquinària, per extreure'n una mica d'aliment. En el fons, en la producció industrial de cereal estem cremant dièsel, molt dièsel, per obtenir una mica d'aliment, no? Vam fer aquesta mena d'experiment en la farina i vam poder realitzar moltes de les receptes que teníem pensades. Altres les vam anar polint, uns altres ja els vam descartar i va ser tot un experiment. Vam voler fer tot un receptari en salat, que és quan veiem que s'ha de difuminar una miqueta més esta amargor que, encara que sigui dolça, surt al final. Però per elaborar és cert que vam provar i vam fer galleta, vam fer una focaccia, vam fer un crumble, vam fer diverses receptes salades, però que necessitàvem l'ajuda d'altres farines, perquè la farina de bellota no té gluten i necessita, per tant, per poder panificar. Poder transportar a un client, o sigui, al territori on està, crec que és el màxim que podem aconseguir a un restaurador. O qui som, d'on venim, com vivim, com mengem, com menjàvem, no? És el màxim. Transportar aquell client a records passats de que la iaia em cuinava. És una satisfacció bestial. És també, crec que, el nostre objectiu. El patrimoni que teniu aquí a Horta d'alzines dolces doncs realment és algo que mereix la pena conservar i posar-hi esforç, perquè és una riquesa que des de les institucions o des de la gent convé recuperar i mantenir.